Amics, amics de Compromís, abandonem el Parlament Europeu per vindre ací a València per assistir demà al Consell Nacional del Bloc. Però, tot i així, us informarem del que ha passat esta setmana, que n'hi ha hagut sessió parlamentària a Estrasburg i que va acabar ahir a migdia. Una sessió intensíssima. En primer lloc, ja sabeu que vam estar parlant de la reforma electoral de cara a les eleccions europees. Hi havia una proposta damunt la taula feta pel nostre grup de fer llistes transnacionals. És a dir, que una sèrie de diputats foren escollits en llistes que no estan lligades a un estat de la Unió Europea, sinó a tota la Unió Europea. Consideraven que era una forma d'anar construint més Europa i sobretot de tindre en compte aquesta visió supraestatal que hauria de tindre el Parlament Europeu. Doncs bé, la proposta ha estat denegada, el Partit Popular Europeu l'ha vetat i per tant no anirà endavant. El que sí que s'ha aprovat és el sistema per escollir el president de la Comissió Europea. És l'anomenat Spitzenkandidat. Què vol dir això? Vol dir que els partits europeus presentaran un candidat i el partit europeu que tinga més vots, el seu candidat serà el president de la Comissió Europea. És el que ja se va fer en les últimes eleccions, però no estava, diguem-ne, aprovat de forma legal. Era només un suggeriment que van fer els partits i finalment es va imposar el candidat del Partit Popular Europeu, Jean-Claude Juncker, que ha resultat ser un president de la Comissió pèssim i que a més està lligat a l'afer de LuxLeaks en el seu país. Doncs bé, va ser el més votat i per tant és el que té en aquests moments la presidència de la Comissió Europea. S'han parlat d'altres qüestions. Se ha aprovat, per exemple, una resolució molt important en defensa de les minories a la Unió Europea. Una qüestió que cada volta està sent més problemàtica perquè la discriminació està creixent. I al respecte de les minories lingüístiques s'ha aprovat un punt molt important que diu que els estats europeus haurien de signar i d'aplicar la Carta Europea de les Llengües Minoritàries. Com sabeu, l'estat espanyol la té signada, ratificada, però no l'aplica i la incompleix de forma sistemàtica. Per exemple, impedint que les llengües oficials dins de l'estat espanyol se puguen parlar en la Cambra de Representants de l'Estat, com és el Congrés dels Diputats. Doncs bé, un suport important del Parlament Europeu a la protecció de les minories. Altres qüestions molt diferents, per exemple, el canvi d'horari. Vos heu plantejat alguna volta si realment tots aquests números que es diuen, tot aquest estalvi energètic pel qual modifiquem l'horari respecte al sol dos voltes a l'any, en estiu i en hivern, està justificat? Doncs bé, el Parlament Europeu entén que no, que n'hi ha molta mitologia darrere de tot això i que realment estos canvis d'horari que generen molts problemes de salut i molts problemes d'acoplament a aquest nou horari artificial que se desvincula de l'horari natural, sembla que aquestes xifres estan molt manipulades. Per tant, la Comissió Europea haurà d'obrir una investigació per veure si realment paga la pena de fer aquests canvis d'horari. I si no, tornaríem a intentar ajustar l'horari a l'horari del sol, de forma més natural. I això sí, de forma harmoniosa en tota la Unió Europea. I finalment, una qüestió que a nosaltres sempre s'ha aparegut molt clara, però que ara pareix que en els punts d'influència, en els media, en els mitjans de comunicació influents a nivell europeu, també comencen a plantejar-se-la. El setmanari New Europe, un dels setmanaris digitals que més influència té en el Parlament Europeu, obri esta setmana en un titular molt clar. El Partit Popular Europeu és encara un partit pro-europeu? Nosaltres sempre ho hem denunciat, una cosa és dir i una altra cosa és fer i votar. I les votacions del Partit Popular Europeu, com esta contra les llistes internacionals, demostren que la seva idea d'Europa no és la d'una Europa dels pobles, de les persones, per damunt de les fronteres i dels estats, sinó tot el contrari, un club d'estats cada volta més forts.